Molt bon dia a tots i feliç 9 d'octubre, feliç dia de Sant Donís a tots els mitjans de comunicació. La veritat és que és un dia molt especial per a la ciutat de València, lluís d'una forma molt especial este dia i certament pues, jo com a alcaldessa he de dir que és un dia també per a moltes coses, no? Per a dir coses, per a dir missatges, per a traslladar a la societat valenciana i espanyola com sentim els valencians la nostra identitat. No? En primer lloc, jo crec que és el dia de l'autoestima. El poble valencià i la ciutat de València reivindica la seva autoestima, la seva forma de ser, la seva tradició, les seues costums i la seva cultura. És un dia també molt important per a traslladar un missatge de cordialitat, que tots els xiquets i xiquetes de la ciutat de València que isquen en els seus pares, en els seus iaios, visquen esta jornada de cordialitat, amb tranquil·litat, i vegin com s'admira i com se professa i sa devoció especial a la nostra Real Senyera. És un dia, com no pot ser d'una altra manera, de lleialtat. Lleialtat a Espanya, de la que sentim i formem part, i des de l'O, i com sempre diu el nostre himne, sempre hem reivindicat i hem dit que estem ací per oferir noves glòries a Espanya. Però al mateix temps és dia també de reivindicació. Tant la nostra terra, la comunitat valenciana, com els nostres municipis, la ciutat de València, necessiten un tractament just. No volem ser més ni menys que ningú. El que volem és el que pertoca a la terra valenciana i a la ciutat de València. Per tant, és dia per a reclamar un canvi de model de finançament, pressupost autonòmic, però que mai se faça si no és de la mà d'un canvi de model de finançament municipal i local. Les autoritats municipals i locals tenen un repte per davant, front a un estat del govern espanyol que vol trencar la caixa comú i la solidaritat, i que això pot perjudicar moltíssim als nostres municipis. Hem de dir que aquesta democràcia s'ha construït en cordialitat, en tranquil·litat, en solidaritat, però també en justícia. I la justícia passa per reivindicar, per no passar per els privilegis d'uns quants en detriment de molts, i passa per reivindicar un finançament, un nou finançament del model municipal, però mai privilegis que trenquen la caixa, la caixa comú i el principi de solidaritat del nostre estat. Crec que València ha d'alçar la veu i ha de ser molt firme en aquesta reivindicació. És una de les ciutats espanyoles més importants i més pot patir aquesta discriminació que es pot ocasionar el cupo català o qualsevol privilegi. No estem ací per a aquest tipus de coses. Estem per a ser solidaris, però també per a ser justos. I ser justos és demanar el que pertoca a la ciutat de València. Jo sempre he dit que València està per damunt de tot i de tots. En el meu cas, per damunt de tot, de qualsevol cosa i de qualsevol qüestió política. València, sempre per damunt de tot.